El temporal de llevant ha causat desperfectes en diverses platges de l'Ampolla, com la de les Avellanes i també al Passeig de l'Arenal. Des de l'Ajuntament reclamen ajudes a l'Estat i a la Generalitat. De fet, aquest dijous ha visitat la zona la nova directora del Servei de Costes a la demarcació de Tarragona, Teresa Rodríguez, i també la directora general de Polítiques del Litoral, Kiriata Mercado. L'alcalde, Francesc Arasa, ha valorat positivament la voluntat d'ambdues administracions per resoldre els desperfectes. Des del Ministeri sempre s'ha embolcat a treballar i a buscar solucions i també ara està estudiant, també s'ha vingut avui la directora general del Litoral per a mirar a nivell de Generalitat si hi ha algun tipus d'ajuda o algun tipus de recursos per poder fer front de forma immediata a la situació del passeig tal com està ara i sobretot també a les platges de cara a l'estiu vinent, a la propera temporada. En aquest cas de les platges, qui s'implicarà o qui té la responsabilitat seria el Ministeri, que també ha vingut a la cap de costes. A la trobada també ha assistit el senador del PSC, Manel de la Vega, qui ha recordat que el Ministeri per a la Transició Ecològica treballa des de fa un any en la tramitació d'un projecte de reforma integral del Passeig de l'Arenal. Ja fa un temps no s'hem ficat a treballar per a remodelar tot aquest passeig, per a adequar-lo, en aquest cas, a aquest canvi climàtic, no? Aquesta adaptació al canvi climàtic i, a més, poder recuperar la platja. La remodelació pretén alliberar el domini públic hidràulic d'infraestructures rígides que no resisteixen l'embat dels temporals de llevant i recuperar metres de platja, cosa que donaria més estabilitat a aquest sector. L'actuació comprendria uns 2 quilòmetres.